Bon vespre. 10 títols i 10 de la terra batuda. Rafael Nadal ha aconseguit aixecar un nou gran slam, el 15è del seu historial, després de superar amb més facilitat de l'esperada a Stanislas Wawrinka. Anem cap a París. Marta García, bon vespre. Rafael Nadal ha tornat a conquerir la Philippe Chatrier. No us poden dur millors notícies des de París, Maria, perquè Rafael Nadal ho ha tornat a fer. El tenista de Manacor s'ha proclamat per desena vegada campió de Roland Garros després d'imposar-se a la final al suís Stanislas Wawrinka en 3 sets. Per tant, el dia d'avui és un dia d'emocions per al tenista de Manacor i com ho ha celebrat i com no podia ser d'altra manera, llançant-se a la pista amb el darrer punt, amb llàgrimes als ulls i amb una expressió de felicitat absoluta. La sorpresa ha arribat en el moment de l'entrega del trofeu. Toni Nadal ha comparegut a la pista amb una rèplica de la Copa dels Mosqueters que se'n podran endur cap a Manacor. Homenatge, per tant, cap a Toni Nadal en el seu darrer Roland Garros com a entrenador del seu nebot i homenatge també cap a Rafael Nadal, ja que l'organització li ha preparat un vídeo en què s'han recordat els 10 triomfs aquí a París des de l'any 2005 fins avui, perquè 10 Roland Garros no ho ha aconseguit ningú, només ho ha aconseguit un manacorí, Rafael Nadal. A la Philippe Chatrier només hi ha hagut un jugador, perquè Rafael Nadal ha guanyat, o millor dit, ha granat Stanislas Wawrinka en només 2 hores de partit per 6-2, 6-3 i 6-1, amb una superioritat escandalosa. La superioritat de Rafael Nadal en aquest Roland Garros ha estat clara. La final avui contra Stanislas Wawrinka ha estat la cirereta de 2 setmanes de tenis en majúscules. Aquests són alguns dels cops que Nadal ha regalat avui als aficionats al tenis. I aquesta la reacció que ha provocat Stanislas Wawrinka. Menjar-se la pilota o rompre la raqueta que acabava de treure de la bossa eren mostres clares de la frustració del suís. Nadal s'ha imposat en 3 mànegues i 2 hores i 5 minuts de partit a la seva desena final a Roland Garros. Després d'un inici igualat al primer set, 2 trencaments pel manacorí han estat el passaport definitiu per imposar-se a la primera mànega. Nadal no ha deixat temps perquè Wawrinka reaccionés i el segon parcial, tot just en començar, ha tornat a rompre el servei del suís. Wawrinka ha intentat ser més agressiu, però això tampoc no li ha donat resultat davant un Nadal llançat cap al triomf, després d'adjudicar-se la segona mànega. A l'inici de la tercera, novament el manacorí trepitjava l'accelerador i Wawrinka es veia superat una vegada més. La Copa dels Mosqueters era cada vegada més a prop de Nadal, que amb aquest cot de dreta i l'errada del suís es proclamava campió per desena vegada a París. Un triomf que reflecteix el rànquing. Demà el manacorí tornarà a ser el número 2 del món. Feia 3 anys que Rafael Nadal no celebrava un títol de Gran Slam. El tenista de Manacor torna a triomfar, torna a brillar i a més torna al més alt del podi perquè a partir de demà serà número 2 del món. Era un 5 de juny del 2005 quan Rafael Nadal tocava el cel. Aquell dia, amb 9 anys acabat de fer, naixia una llegenda del tenis. L'home capaç de guanyar 14 títols de Gran Slam, 15 amb el d'avui. La terra batuda de París passava a ser casa seva. L'escenari on el totpoderós Roger Federer quedava sense premi, any rere any. N'hi havia un tercer. I l'any següent, un quart. El 2008 va ser precisament l'any en què el tenista de Manacor passava a ser admirat i respectat. Ja no era només un especialista en terra. El seu domini s'estenia i acabava l'hegemonia sobre l'herba de Wimbledon del suís. Nadal es convertia en un malson per al millor tenista de la història. La rivalitat creixia. I mig any més tard era capaç també de guanyar-lo sobre pista dura. Austràlia va renéixer. La resta del 2009 va ser especialment complicat per al mallorquí. D'aquí les llàgrimes en tornar a guanyar Roland Garros, un any després. Quan Nadal torna al circuit sempre ho fan força. El 2010 arribaven 3 grans d'una tirada. Repetia Wimbledon. I conqueria per primera vegada Nova York, l'únic dels 4 que li faltava. Especialment emotiu va ser el 7è Roland Garros, quan
tornar a guanyar Djokovic semblava impossible, una fita que repetia el US Open per posar la cirereta a un 2013 rodó. El nou títol a París era el seu darrer gran triomf. Fins avui, Nadal ja suma 15 grans, el segon tenista de la història que més n'ha guanyat. De moment és tot des de París, Maria, però no vos podeu perdre l'especial que ha preparat IB3 Televisió per avui vespre a les 10:30, després de l'informatiu 10 Nadal, o per què no, 10 Nadal. Ha estat possible i no me la jugaria de tornar a començar i repetir-ho, perquè crec que és molt difícil. Si tornes a començar la meva carrera, crec que no crec que pogués aconseguir guanyar 10 Roland Garros. Serà a partir de les 10:30 d'avui vespre un repàs als 10 Roland Garros que ha assolit Rafael Nadal, i on també s'ha celebrat i molt, el desè Roland Garros de Nadal ha estat, esclar, a la seva terra natal, a Manacó. Aquest era el moment en què el manacorí tancava el partit contra Wawrinka, i així ho vivia la seva àvia a l'acadèmia, Rafael Nadal. I això que Bel Humà ja està ben acostumada a celebrar els triomfs del seu net. A l'acadèmia, que porta el nom del ja 10 vegades campió París, s'hi han reunit amics i familiars d'en Rafael i també desenes d'aficionats al tennis que han volgut viure d'aquesta manera, de més a prop, una nova victòria del seu veí.